Jerusalema ikayalami Gilondo lo sé uhambe nami Juga gishiyilana Jerusalema ikayalami Gilondo lo sé uhambe nami Juga gishiyilana Dawo moyami Aikolana Bujo wami Aokolana Gilondo lo sé Juambe nami Dawo moyami Aikolana Bujo wami Aokolana Gilondo lo sé yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Aquesta és la història de Juan Gari Matai, també coneguda com la dona Ame. Juan Gari viu a Kenya, un lloc d'Àfrica, a una aldea amb molts arbres. Des de molt xicoteta vaig ajudar als seus pares a recollir dacsa, creïlles i canya de sucre. Sempre havia sigut una xiqueta molt estudiosa i per això va viatjar als Estats Units per a continuar estudiant. Però quan va tornar hi havia moltes coses que havien canviat. Què ha passat? On estan els arbres? On estan els animals? Els arbres havien desaparegut i no els havien tornat a plantar. Volien construir edificis. La terra estava molt seca i tot pareixia un desert. Juan Gari estava molt trista, però tenia una idea. I si comença a plantar arbres? Va començar amb 9 i després va plantar els filers i filers als camps de la seva aldea. Després va parlar amb les dones del seu poble perquè l'ajudaren. La nostra vida serà millor si al nostre voltant hi ha arbres. Estem sembrant les llavors de la pau. T'ajudarem, Juan Gari. La nostra aldea està molt trista des de que no tenim arbres. No hi ha animals ni flors, ni podem plantar fruits i quasi no tenim ombra. Així començarem a plantar i plantar i plantar. Treballarem molt. Els homes se feien d'elles perquè pensaven que aquesta feina no les podien fer. Xiques, esteu fent un bon treball i per això rebreu diners. Esteu fent un gran esforç. Mai hem rebut diners per treballar. Moltes gràcies. Aquesta notícia va arribar a altres llocs d'Àfrica i moltes dones van continuar amb el treball de plantar. Però la tala va continuar i la nostra amiga va lluitar per protegir els arbres vells que encara quedaven. Necessitem més un parc que un edifici d'oficina. I fins i tot
eso y van golpear. Guanguari va a tornar a estar triste. Pero de segurament no la van a deixar sola i van a continuar plantant arbres. Anem a ajudar-te, amiga. I amb el seu treball, la terra va deixar d'estar seca i tot es va convertir en un bosc molt verd. Aquesta història va arribar a tot el món i Wangari i els seus pensadors es van convertir en persones molt i molt importants. Wangari va beneficiar el Nobel de la Pau. I en el seu treball la terra ja no va estar seca i tot se convertís en un bosc molt verd. Els homes se reien d'elles, perquè pensava que aquesta feina no podien fer.